Fa 4.600 milions d'anys, restes de pols i gas que giraven en un disc estel·lar al voltant del Sol van començar a col·lapsar-se fins a bastir un planeta que més endavant anomenaríem Terra. Aquella gran massa fossa va començar a refredar-se, però ben aviat, fa 4.300 milions d'anys, un impacte colossal va expulsar a l'exterior els materials que amb el temps acabarien formant la Lluna. Mentrestant, la superfície de la Terra primigènia va convertir-se en un laboratori químic prebiòtic on les diferents molècules químiques es combinaven i es feien cada cop més complexes, fins que, arribat a cert moment, fa 4.000 milions d'anys, van aparèixer unes protocèl·lules constituïdes per embolcalls lipídics que aixoplugaven unes macromolècules d'àcids nucleics amb la capacitat d'autoreplicar-se. Aquestes cèl·lules de previda podrien haver-se creat i destruït a molts indrets alhora, o fins i tot haver arribat de l'espai exterior a bord de meteorits. Però el cas és que van evolucionar fins a constituir els primers microorganismes procariotes, amb les molècules d'ADN escampades pel seu interior i uns processos metabòlics bàsics que els permetien obtenir energia dels compostos químics que atrapaven el medi exterior, entre els quals hi havia la glucosa. La vida procariota no va parar d'evolucionar, fusionar-se, sobreficar-se i fer tota mena d'experiments intercel·lulars. Durant 1.500 milions d'anys, els arquea i els bacteris van separar-se i a un grup d'aquests darrers se'ls va acudir d'inventar-se una cosa que anomenaven fotosíntesis, fet que va representar un dels esdeveniments més transcendentals de la història de la vida a la Terra. Els cianobacteris van omplir l'atmosfera d'oxigen. Es calcula que les primeres cèl·lules eucariotes amb un nucli i orgànuls ben definits van aparèixer fa 2 milions d'anys i que van perfeccionar una manera de compartir el material genètic que donaria origen a una reproducció sexual que els permetria evolucionar més de pressa. El món no va deixar de ser unicel·lular fins fa poc de més de 1.000 milions d'anys. Aleshores, l'evolució va fer un salt encara més inversemblant, revolucionari i únic que el propi origen de la vida. Diversos microorganismes van aprendre a treballar conjuntament i van acabar renunciant a la seva identitat individual a fi de convertir-se en els primers éssers pluricel·lulars. Aquest fet insòlit i el final d'un període glacial van facilitar l'arribada de faunes com la de la Diàcara, fa 650 milions d'anys, formada per animals sèssils que no necessitaven moure's perquè vivien en pau sense la necessitat de depredar-se els uns als altres. Aquell entorn bucòlic va transformar-se en l'arribada dels animals moderns i la fabulosa explosió del Càmbric fa 530 milions d'anys. Va ser segurament l'etapa més esponerosa de la vida. Tal com Gould va il·lustrar el seu llibre apassionant La vida meravellosa, els organismes més aberrants i els dissenys corporals més inversemblants que puguis imaginar-te van aparèixer sense entrebancs. Hi havia una diversitat d'estructures bàsiques al Càmbric més gran que no pas l'actualitat. Hi van arribar els artròpodes, representats pels extints trilobits, o éssers enigmàtics com l'opavínia, que serien els precursors dels insectes, els aràcnids o els crancs, i arribarien a suposar el 85% de les espècies animals del planeta. La vida no va parar a diversificar-se als oceans, amb els mol·luscs, les meduses, les amebes, els crustacis, les estrelles de mar, els pops o els centpeus primitius, que, d'acord amb el registre fòssil, van començar a explorar la terra ferma. També van aparèixer els cordats, uns animals que tenien un nervi central al llarg del cos i a partir dels quals, fa 485 milions d'anys, van sorgir els primers vertebrats. Els peixos van començar a surcar els mars fa 440 milions d'anys i després les algues verdes van evolucionar fins a convertir-se en les primeres plantes que van colonitzar la Terra i van accelerar el desplaçament dels insectes terra endins. Durant els milions d'anys següents, als peixos els hi van créixer mandíbules i dents i als continents van brotar-hi líquens. Més diversitat de plantes, àcars i tota mena d'insectes, d'entre els quals alguns tenien ales i capacitat de volar. Quan fa 363 milions d'anys va començar el Carbonífer. La vegetació ja cobria la terra. Hi havia boscos amb falgueres, gegantines, arbres, libèl·lules que feien 60 centímetres, escorpins i els primers amfibis. Començaven a deixar els llacs per endinsar-se en el món terrestre. La Terra, tal com la coneixem, començava a agafar força fa 300 milions d'anys.
Van aparèixer els rèptils, després els escarbats i molts altres tipus de plantes. La vida es diversificava de mica en mica, fins que la gran extinció del Triàsic, fa 250 milions d'anys, va eliminar el 96% de les espècies marines i el 70% de les terrestres. Hi ha discussions sobre si va ser un impacte, una fase de vulcanisme extrem, l'alliberament de metà o una combinació de catàstrofes naturals que va causar un canvi climàtic extrem amb unes conseqüències desastroses per a moltes espècies, però que va permetre que embrutessin de noves. Els grans predadors van repoblar els mars. Els bons rèptils van donar pas als dinosaures fa 225 milions d'anys i els petits mamífers miraven de fer-se un espai en aquell món nou fa 200 milions d'anys. Va arribar el Juràssic acompanyat d'una més gran diversitat d'amfibis, insectes que xuclaven la sang, rèptils, peixos enormes i uns dinosaures als quals, fa 150 milions d'anys, van sortir-los ales, fet que els va convertir en els precursors dels ocells actuals. Mancava una cosa per acabar d'envellir el planeta, les flors. Les plantes amb les flors van néixer fa 130 milions d'anys i van motivar una nova explosió de diversitat quan els insectes van començar a fer-les servir, tot dispersant el seu pol·len. Van arribar animals com les abelles, les serps i les formigues, que s'han conservat intactes durant 80 milions d'anys. Els dinosaures no van parar de créixer majestuosos fins que la caiguda d'un meteorit fa 65 milions d'anys va desencadenar l'extinció del Cretaci, que va eliminar-los tots, llevats de les aus. El buit que van deixar els dinosaures el van aprofitar els mamífers per abandonar la seva vida nocturna, fer-se més grans i escampar-se per uns 5 continents que ja estaven separats gairebé del tot. Els ocells es diversificaven, començaven a cantar i es convertien en les espècies modernes que coneixem a l'actualitat. Uns mamífers van constituir fa 60 milions d'anys el grup dels primats, mentre que uns altres van decidir anar-se'n a viure als oceans i donar lloc a les balenes i els dofins. Fa 40 milions d'anys van sorgir les papallones, mentre els mamífers seguien diversificant-se en felins, girafes, cavalls o ximpanzés. Fa 6 milions d'anys, l'adri es va convertir en l'homínid més antic que coneixem. Formava part d'una família de primats que caminaven drets i que tenien un cervell que no parava de créixer, des dels australopitecs que menjaven carn. Passant pels hàbilis, que fabricaven eines complexes, un ergàster amb indicis que feia servir cert llenguatge articulat, l'antecessor que presentava coneixement abstracte, fins a arribar fa 200.000 anys a l'aparició d'un Homo sapiens, que va sortir de l'Àfrica per intentar fer-se amo del món, tot i que aquesta il·lusió de domini li va durar ben poc.